sigo aquí. Cerrar el pico. Aquell any, les 3 pel·lícules més taquilleres van ser Transformers, L'era de l'extinció, Guardians de la Galàxia i Malèfica. Quasi 1.000 milions de recaptació en cadascuna. I ja vos dic, les 3 pel·lícules més taquilleres arreu del món van estar considerades les pitjors de l'any. A qui fem cas? Al públic, immensament majoritari? Als especialistes? S'equivoquen els especialistes al jutjar obres que no persegueixen una finalitat artística? S'equivoca la majoria, que té un gust de merda? La majoria realment tendeix a equivocar-se. Per tant, quan una majoria vota un partit polític, també s'equivoca. Hola, què li sembla? El què? La peça que està mirant? No l'entenc. No es tracta d'entendre. Està un poc descol·locada. Un poc, sí. Tranquil·la, no s'inquiete, no volia incomodar-la, ni tampoc fer-li una enquesta. Aleshores? Soc mediadora artística. Com diu? Ajuda els visitants a millorar la seva experiència. Una guia? No exactament. És un nou tipus de servei del museu en què ens acostem a persones que van un poc perdudes com vostè. Perdone, però jo no estava perduda. Doncs jo estaria. I tant que ho estaria en un lloc com este, ple de sales immenses i amb objectes col·locats a les parets i a terra. I si establim un diàleg al voltant de l'obra que està observant? I si vull que estan a soles? Més a soles que vostè i jo? Mire, ací, ara mateix, hi ha menys densita de població que el desert de Gobi. Si vol que desaparega, cap problema. No vinc a soltar-li el típic rotllo erudit, li ho assegure. Només vull construir un pont entre vostè i esta peça. Potser així la nostra conversa canvia la visió que tenia d'esta interessant obra. Tant com interessant. Què en pensa? Parla en llibertat. Doncs pense que m'estan prenent el peu. Per què? Et fan agafar el número. Ningú l'ha obligada. Deu haver sigut un acte automàtic. El 12. 1, 2. Cosa que potser volia aprofitar l'artista. Com diu? Potser volia aprofitar la nostra inèrcia per fer determinades accions. Veiem un bingo. I què fem? Agafem el número, automàticament, com si estiguérem a Xarcuteria o Hisenda. No he fet això per inèrcia, ho he fet per curiositat. Per tant, esta peça ha generat una resposta activa en vostè. Que no porta enlloc? N'està segura? Els números del panell no són correlatius. Des que agafa el número passa del 17 al 14 i del 3 al 16. I damunt el número que passa entre número i número no és sempre el mateix. Per tant, això trenca la lògica d'aquest ritual establit a les botigues que consisteix a generar cues, ordenar persones... Quin número té vostè? El 20. Segur que quan ha vist el de nou al panell s'ha quedat a esperar a que isquera el seu. Suposo. Però no ha sigut així. No. Tensió numèrica no resolta. Com diu? Què ha sentit a continuació? Que m'està prenent el pèl i ho acaba de dir. Se n'adona.
Este artefacte artístic ha modificat el seu estat d'ànim i ara està reflexionant al voltant d'això. Jo no estic fent res, ho està fent tot vostè. Simplement posa paraules en procés de relació entre l'obra en qüestió i vostè com a observadora. Si el que insinua és que l'obra en qüestió m'està tocant els nassos, això mateix pot passar-me al bingo, intentar completar un cartró. Però no em negarà que este artefacte té més lectures que un bingo. No sé què dir-li. Mire, deixem que li desgrane ràpidament algunes claus d'esta peça i si vol després pot continuar a soles tractar d'identificar les peces de la resta de l'exposició. Bé, d'acord. Una taca. On? Totes les peces exposades tenen taques, concretament de sang. I què significa? A veure, és com un element orgànic que contrasta amb la fredor tecnològica de les obres. Bé, però què significa? A vostè què li suggerís? No li diu res, no li provoca res, una imatge, un record... Per favor, pare de cosir-me a preguntes. O l'únic que va vindre a la ment serà el teòric del carnet de conduir. El 21. 2, 1. No pot ser. Abans de citar el de 9 i era el 21. Però no el vinc que té vostè? I damunt, amb una taca de sang. De segur que la seva ment ja està construint una mena d'història, d'associació I d'idees... de segur que no té res a veure amb el que vol l'artista. No es tracta d'encertar el que volia l'artista. La seva pretensió és fer obres polisèmiques, obertes a múltiples interpretacions. Què li està passant ara pel cap? Doncs que... No diga res. Ara és perquè em pregunta. Estic tractant d'estructurar el seu pensament. Però si no em deixa ni pensar. Deixes portar? Cap a on? Cap a un més enllà de les fronteres racionals? Això no és descartre. Deixa de banda la cultura popular i els seus jocs comuns i gastats, per favor. M'està insultant. El 54. 5, 4. Què? Què passa? Què? És la meva edat. Com sap aquest tio la meva edat? Pura casualitat? I una merda casualitat. Damunt, el 20. El número que tinc és l'edat de la meva filla. I amb una taca de sang? Crec que la lectura que està elaborant vostè és un poc... Agafa el número. Jo? No volia acompanyar-me en el procés. Però... Fa sao. Quin és? El 3. En sa casa són 3 germans. Soc filla única. I si 3 té que tenir alguna relació amb vostè? Només si jo establia aquesta relació. I de segur que trobo algun 3 en la meva vida. De veres, no s'obsequen pensar coses que no... Perdone, no era la meva intenció. Li porto un got d'aigua? ¿Dónde el extintor? Ya está, no basta, continúen, per favor. Lesal, polisèmic, què és el d'això? Sí. Un moment. I si apareix el meu número al panell, ha de passar alguna cosa? Alguna altra visita li ha passat? Doncs... O el seu? Hem de demanar 3 pots de mortadela? Ens ha de tocar un creuer gratis per el Mediterrani? No sé. No ho sap? Vostè no treballava a ser de... Vull dir que no sé, perquè l'encertesa és un altre element d'esta peça. Potser mai apareixerà al bingo el número que... Què? Perdona, estic un poc nerviosa. Tranquil·la, continua. Sí, és que no sé per on anava. La incertesa. Això. Aquesta peça podria ser com una metàfora de la vida. Tot convida a pensar que jo no recorre relatiu d'esdeveniments, però després les coses... Ixen d'una altra manera. Això és. El fill de puta de l'artista tocat en el viu. Sí, és una manera de dir-ho. L'art funciona com un agent revelador d'allò que ens passa. I què ens passa? Què ens passa? Moltes coses. O res. També. Vostè què deu saber? És tan jove, amb el seu minúscul 3 a la mà. I tan guapa, combina bé amb el museu, sap? La seva figura estilitzada, minimalista. A quantes visites masculins no es deu de caure la baba mentre es parla d'agents reveladors? Eixamplar mirades? Li asseguro que la meva tasca és únicament... Que sí. Però pot passar qualsevol cosa, no? No és això el que ens diu aquesta obra? I clar, li passa a qui li passa. És que no sé a què refereix. Sap què em va dir l'altre dia el meu ex? Eixa tia m'està inyectant vida a les venes. Tranquil, en pau amb si mateix. Fa 5 mesos que ens vam divorciar-se. El vaig veure més jove, més guapo, més feliç i sense fer-ne ostentació. Semblava que eixa aparença serena i feliç estava destinada a posta per fotre. Jo, per contra, estic més grossa, amb bosses azuls, més lletja. En estos 5 mesos, el mamó ha aconseguit un goter de vida en forma de tia massissorra i l'únic que he aconseguit amb estos 747 dies ha sigut eixir amb una colla d'amigues també divorciades i acabar embellit amb un tio depriment que posava més energia en amagar la seva panxa que a follar. Què veuen eixos números escampats?
Què veuen aquests números arrugats inútils? Aquestes oportunitats frustrades. No li diuen res, no li provoquen res. No contestes, estic estructurant el seu pensament. Gràcies, Mónica. Gràcies. Sí, havia entrat al museu com una zombi, fugint de mi mateixa, i gràcies a vostè he pogut expulsar el mal rotllo que portava dins. No sé si ha acabat o no interessant-me la cosa esta, però estic molt millor. Me n'alegre. Necessitaria complir un xicotet formulari. Unes preguntes per avaluar... Una enquesta. Sí, Però no m'havia dit que no anava a fer-me una enquesta. Jo he dit això? Sí, al principi, que no recordo. A veure, nena, no pots dir que no vas a fer-me una enquesta i després fer-la. Ja. Ja, i tant que ja. T'adones que el visitant pot sentir-se enganyat? Quan t'aborda el típic venedor, no volem venedors. Volem gent que empatís amb els visitants, que es senten segurs, que no desconfien. I jo he desconfiat de tu. És que... Des del primer moment. És que què? era una manera d'establir complicitat i és difícil no desconfiar quan algú se t'acosta així al mig d'un museu. D'entrada no és un platejament molt natural. Si tens dubtes sobre el treball requerit, tenim moltes aspirants a les que podem entrevistar. Estem a punt de reobrir el museu, no podem perdre temps amb llepafils. No és que tinga dubtes, és que he tractat de generar un clima de complicitat des d'un principi. I creus que ho has aconseguit? Perquè tota aquesta xarrament cada història de l'art no m'ha servit de res. Estava en el temari de prova. Sí, ja sé que veniu totes preparadíssimes, però es tracta d'omplir el museu de visitants, no d'anestesiar-los amb sobredosis de semiòtica. Però aleshores... Volem augmentar els índexs d'assistència. Per això, reobrim esta nova etapa del museu amb l'artista més important i més xupigual del moment, que ens ha costat una pasta, per cert. El que deia, volem omplir amb este artistot i amb una colla de mediadores artístiques que facin que una simple ama de casa de l'ira de plaer en veure una obra anomenada Punt d'Intersecció 2. El 16. 1, 6. Bé, em sembla molt bé, però crec que no hauríem de prendre la gent per idiota. A tu t'ha semblat que la senyora amb la qual estaves parlant era una idiota? Jo no he dit això. Esta senyora, este perfil que he incorporat, que no té res a veure amb mi, per si tenies algun dubte, és que les aspirants m'ho pregunten. Bueno, com estava dient. Esta senyora és l'objectiu que volem abarcar. És la persona que té que eixir d'ací, telefona a totes les seues amigues perquè vinguin a veure l'exposició. Això farà molt més de tot el que invertim en publicitat. Eixa senyora, disculpe, no estava gens predisposada a descobrir res. I què volies? Que menys l'olla a l'entrada? Tampoc esperava això. A totes les aspirants vos falta el mateix, el factor passió. Heu d'emocionar. Però, clar, com emocionar-se amb aquestes obres, no? Així és on entreu vosaltres. Per muntar una mena de show? Bé, intueixes que estàs fora i et poses estupenda. Però qui ets tu per donar lliçons? Simplement expressa la meva opinió. Et creus que no sou conscient de la trampa mortal en la que ens hem ficat? Et creus que jo no encargo en tota aquesta obsessió que s'ha agafat ara de portar la cultura a tot el món? Però, clar, com tota ciutat important que té el seu museu d'art contemporani, com que es morts de fam i toca collons demanen més inversió... I això passa per convertir el museu en un parc d'atraccions? Mira, nena, la naturalesa ens ha dotat de sensacions per a reforçar el nostre plaer, com menjar, follar... Molts neuròlegs van més enllà. Les 4 coses, segons ells, que proporcionen la felicitat són el menjar, xerrar amb amics, escoltar música... Ja està. Mira per on, en esta llista, no està assistir a una representació teatral i menys encara vindre a una exposició d'art contemporani. Com veus, jo també he estudiat a la universitat i en conec la pràctica i la teòrica. Així que què fem, Què collons fem? Doncs convertir este museu en un puto oasi de felicitat? Això és impossible. Treballaré al museu i et demostraré que estàs equivocada. M'està oferint la plaça? En absolut. No l'entenc. El 3. 3.
que vam començar a distanciar-nos. Fa mesos que no fem l'amor. Fa una setmana que no ens parlem. Ahir se m'ha anat de casa. Fa una hora que he telefonat a un antic amic meu. Fa un minut que ha sonat el timbre de la porta. Ara, el meu antic amic, assegut al sofà, em mira amb aquell mig somriure que jo ja havia oblidat. D'ací un minut li oferiré un refresc. D'ací una hora li contaré les meves penes. Demà se n'anirà del meu llit amb el mateix mig somriure en què va vindre. La setmana que ve li telefonaré, però ell no em respondrà. Així que repassaré el meu acte sexual perquè vaig cometre alguna tosquedat. D'ací un mes em telefonarà per dir-me que està a punt de casar-se i aprofitarà a dir-nos al meu marit i a mi que ens convida a la boda. Des de la boda el meu marit i jo vam començar a distanciar-nos. I ja fa un any que estem així. De fet, fa mesos que no fem l'amor. Fa una setmana que no ens parlem. Ahir vaig ser jo qui se'n va anar de casa. Vaig telefonar al meu antic amic. Fa un minut que ha sonat la porta de l'hotel de mala mort en el qual m'allotge. I ara, assegut a la butaca de l'hotel, em mira, però esta vegada sense el mig somriure. D'ací un minut li oferiré un refresc. D'ací una hora serà ell qui em contarà les meves penes. Demà se n'anirà del meu llit aprofitant que estigui dormida. D'ací un mes el meu marit em telefonarà per dir-me que abandona la casa i que està amb una altra dona i que puc tornar. I encara sort perquè m'estava gastant un dineral en l'hotel. D'ací un any el meu antic amic em telefonarà per dir-me que està a punt de separar-se de la seva dona i jo aprofitaré per dir-li que jo i el meu marit hem fet el mateix. I em proposarà de quedar. Jo li diré que sí. Entrarà a ma casa i es llançarà als meus braços, però no es veurà corresposta a la mateixa passió per la meva banda. I he de dir que per este detall vam començar a distanciar-nos. I ja fa un any que estem així. De fet, fa mesos que no fem l'amor. Fa una setmana que no ens parlem. Ahir se m'ha anat de casa. Ara, asseguda al llit, llis les següents frases. Només anar-li a viatjar. Anar-me'n on ningú no em conega. Així ja soc definitivament com han volgut que sigui. I he de dir que des que vaig llegir aquelles frases i ja fa un any, visc a Alemanya i compartís pis amb un matrimoni turc. El marit turc i jo, quins ulls, quina boca. Fem l'amor d'amagats. Fa un dia que la seva dona ho ha descobert. Fa un minut que la dona s'ha plantat davant meu en un ganivet a la mà. Ara veig el túnel, la llum al final, el tràiler de la meva vida passant per davant dels meus ulls. El meu marit, el meu antic amic, els ulls i els llavis del turc, i de fons una música que ho envolta tot. Hòstia, tío, eso sí que mola. Mira, chaval, enfoca el veí. Què passa? Què feu? Tens mòbil? Treu-lo. Per a què? Buah, tío, quina flipada, loco. Obris l'aplicació, enfoques a la tia. Quina aplicació? Galleu. Quina aplicació? La que et descarregues de l'entrada del museu, la del codi QR. És per a fer fotos? Hòstia! Fotos no, chaval, realitat augmentada. Els marcadors, Marcadors? els números que té la xati pel cos, ho veus? Són marcadors. Es transformen en... Punyalades, loco, em sembla i tu. Però, chaval, espera. Amb eixa merda mòbil que tens, no podràs descarregar-te l'aplicació. La punyalada del coll, la més heavy, mortal. Això ja cansa. És que en realitat és sempre igual. Llévate el sostenidor, a ver si te has venido a dar. Però, tio, calla. O millor, lleva les braves. Un poc de respecte, per favor. Que la xica està treballant. Sí, jo també vull que un treball així. Mira, el nas, De sal, sí. Sang de veritat?
No tornarà a néixer mai més un tità de la cultura. Vos ho dic jo. Un Shakespeare, un Mozart, un Kafka, un Beckett. En ciència, en tecnologia o en medicina. En tot això sí que apareixeran grans figures. Figures que marcaran el futur de la humanitat. Vos ho dic jo. Avui, a la nostra pescateria, trobem la lupina a 3 I per ser la setmana del Tirol, hem posat a la vostra disposició un càtering dels millors formats de la contornar amb la més selecta preparació. Per favor, señorita Clara, vaya a la secció de perfumería, per favor. Què vols? L'encarregat m'ha dit que em passis la meitat de les teues mostres. Per què? Tu què creus? Ja veig que no te'n queden, no sóc imbècil, però què vull dir? Que per què te'n demana que m'empies a mi i no que te'n prepares de noves? Perquè el súper tanca de ser a mitja hora i no vol que n'obrim de noves. Excusis. Bé, d'acord. Em dones o què? Eixe fill de puta em té enfilada. No digues ximpleries. Que em té enfilada, m'ha portat a la secció de perfumeria, on la gent mira desodorants o els maldugles, però a ningú li passa pel cap degustar un batxerín cremós dels Alps. Bé, d'acord, perquè no parles amb ell, Et sents una triomfadora, veritat? Jo també conec aquesta sensació. Jo també vaig regnar a la secció de lactis. Jo vaig provocar cues addictes als formatges que pegaven la volta a l'expositor de iogurts. La gent se n'anava del meu costat, alimentada física i culturalment. Mentre el vi els xorrava pels llavis, els parlava de la fermentació del formatge en soterranis de fusta a 27 graus centígrads i la humitat al 70%. Els parles tu d'això? Monto un seminari sobre fermentació làctica cada dia, sí. Estàs degradant la nostra feina. I la merda que ens paguen, que això no compta. Això no té res a veure amb el fet de dignificar-la. Només per la pinta que fem ja parlem tota dignitat. Parla per tu. Ah, perdona, la que li ha dat un vestit de la seva àvia bavaresa. Per què t'obstines en trencar la màgia? Què? Mira la música. Estàs bé? Crec que em m'esclatarà el cap. Mira que ara el teu tresor jo passe. Espera. Pren, agafa tot el que vulguis, perdona. És que fa molt de temps que estic així i això està sempre tan desèrtic que si me'n va l'olla. Perdona la indiscreció, però com t'ho fas? Com t'ho fas per a que no el duren les safates? Quantes tenen buidades avui? 8? 9? Perdona la indiscreció, però és que des d'ací puc veure't i no pares. Què els dones? Es dona menjar. Com? Que la gent té fam. Fam! ¿Qué? Perdona. Dime. Sí. Què dius? Que ja vaig, sí. Val, d'acord. Ara ens dona acció. Un moment. No puc fer tantes... Vinga, ara parlem. De veres. Que pesadilla. Sí, total, després cobre la mateixa merda que sempre. Estic farta d'aquest treball. Després no vull treballar en això, és una merda, ja vos ho dic. Sí, no xiques més, ja vas. Val. Escena 8. Acció. Disculpe la tardança, no es preocupe. ¿Qué t'havien dit a l'ambulatori que tenies? Migranyes cròniques per l'estrès o per algun factor hereditari. Ja, mira, Susana.
Tens un glioblastoma, un tipus de tumor cerebral molt agressiu i actualment està en fase avançada. Les proves que t'hem fet són concretes. Sé que no és molt agradable escoltar aquestes coses, però seria irresponsable si mentira o maquillara el... Ja. I el tractament? Primer hauríem d'operar, immediatament. El carcinoma està adherit a l'artèria principal del cervell i això suposa un risc molt important de la intervenció. Fins i tot després d'haver-la feta, als pacients sobreviu una hemorràgia mortal. I no hi ha altres opcions que no siguen operar? Quimio... Podríem frenar un poc el procés, però moriries de tota manera. En un termini de 2 a 4 mesos. Què? No, perdona, continua. Estic així per donar-te tota la informació que estigui a les meves mans. No és que tinga moltes alternatives. M'havia dit que el risc de l'operació... És molt alt. Hi ha un 40% de possibilitats que la cosa vagi malament. Vol dir que no isca viva del quiròfan. Això és. Que eres discapacitada. El tumor està en una zona difícil. Podries quedar-te amb els cos paralitzats, sense parla, amb les capacitats cognitives molt reduïdes. Si tingués 70 anys o més, t'aconsellaria que t'operares. Però és jove i penso que ho hem d'intentar. Ho entenc. Susana, dame el teu consentiment per a fer la intervenció. Sé que és molt pronte, però pensa-t'ho i no paguis en telefones. Així tens el meu número personal, per a lo que siga, telefones, qualsevol dubte, el que necessites. D'acord. L'únic que puc dir-te és que bona sort. Gràcies. Hola, Mònica, no? Sí, Com va, Mònica? doncs així, tirant. Ja, entenc. Bueno, no allargaré més. L'equip ha estudiat, hem estudiat el teu cas i tot apunta a la fibrosi quística com a diagnòstic. Tens algun dubte o vols que informem els teus familiars? No. No tens dubtes o no vols que informem els teus familiars? Fibrosi ha dit? Quística, una malaltia autosòmica. Clar. I el tractament? Sí, res. Res? Com que res? És incurable, no hi ha tractament. Vull dir, hi ha coses per alleujar, medicaments. M'havies dit que tenies disfàgia, no? Disàrtria, perdó. Doncs no sé, no... La disàrtria és la dificultat per parlar. Això et passava, no? Sí, molt. Veus? Un símptoma. Què més? Què més de què? Tos? També. Espasmes? Amb tot. Disfunció sexual? Vol dir? Ja saps, et costa... És per delimitar el quadre. Sí, em costa barbaritat. Si és que no hi ha cap dubte. I en fi, com dir-t'ho? Que la cosa pinta fatal. Dona, sí, no? No sé, vostè és l'especialista, vostè deu saber. Ok, fem una pausa. Per mi no, estic bé. En queden uns quants per passar. No importa, de veres, continuem. Deus estar esgotada. A veure, després de morir-me per 4 tipus de càncer, quedar-me cega per sempre, infectar-me de malària, no puc dir que estiga per a ballar sevillanes, però... Mira, perquè siga profitós per als alumnes, és important que estiguis implicada. I és que no ho estic? Sí, de tota manera ens prenem uns minutets per airejar-nos, va? Bé, vinga. Fa anys que m'entreno amb un sparring anomenat frustració. Frustració em demana que li colpege les mans i jo ho faig incessantment. M'agradaria tombar-lo d'un ganxo, o que almenys em tornara al coll, però
No passa res d'això. Frustració es manté al seu lloc, absorbint tots els meus colps i animant-me a continuar fins a l'infinit. És una situació simplement frustrant. Però l'altre dia, a l'eixida del gimnàs, Frustració em va presentar a una xica. Esperança, es diu ella. Disculpa, Sí? per què ho has fet? El què? Posar-me en ridícul davant de tots? Jo? Què he fet jo? D'entrada mirar-me d'eixa manera. De quina manera? D'eixa manera. De quina? D'eixa manera. De quina manera? D'eixa manera. Jo no estava mirant de cap manera. Només fas de pacient a qui li han de donar una notícia horrible. O intueixes i estàs nerviosa. Estàs a l'expectativa i punt. Just el que tractava de fer. Mira'm amb eixa cara de esta tia va pifiar-la en qualsevol moment. I damunt al final et rius de mi? Mira, ho sent, tinc pressa. No, i jo tinc un curs que he de passar. I tindré jo la culpa de que no el passes? Mira, he tret notes excel·lents en les assignatures més fotudes, en fonaments de cirurgia, en cirurgia aplicada, en pràctiques quirúrgiques de pacients cirurgians. Enhorabona. I tot per la merda esta de comunicació diagnòstica, hòstia. Anem a veure, què és més important? Jo vull salvar vides, vull entrar dins del teu ventricle esquerre i vull pensar-lo per a que no s'òbriga. I t'assegure que això ho faré millor que ningú. Mentre que els altres es posen escenetes del Dr. House que no tenen ni puta idea. D'acord, a ells a lo millor no estem molt a la veu a la consulta. Però quan hagin de seccionar amb precisió milimètrica un teixit cancerós i respectar el sa, en aquest moment, i just en aquest moment, no servirà de res la seva veu seductora de George Clooney. Vale. I a mi què? Que tu no ets actriu, veritat? Això què t'ha a veure? No, que quan contractaven actrius la cosa anava molt millor. Pues no és el que m'han dit. I què t'han dit? Que els actors feien massa coses, que actuaven massa. Igual que has fet tu mirant-me amb aquesta cara de... Com aprendre a donar males notícies si qui tinc davant no para de jutjar-me? Que no t'estava jutjant, d'acord? Estaves nerviosa, simplement tractava d'agafar-te el punt. Agafar-me el punt! Agafar-me el punt! Això serà superprofessional. Escolta, que jo he passat una prova. Vamos, que no estic així per la meva cara bonica. No? Segur que t'has tirat algú del departament. Jo tremolava en veure la seva figura al llindar de la porta. La llum que entrava per darrere convertia la seva silueta en un eclipsi d'home fornit. L'eclipsi es va transformar en foscor total, quan l'home va tancar la porta. La seva olor va inundar aquella habitació tancada. Va desitjar que es llançara damunt meu, però no va fer. Es va acostar lentament i vaig sentir la meva respiració. Vaig llepar el troc amb voracitat, però sense deixar que... Estàs bé? Et porto un got d'aigua? No, gràcies, bonica. Continua, fes el favor. Vaig llepar el troc amb voracitat, però sense deixar que descarregara la seva essència blanquinosa. Em vaig incorporar i vam buscar a cegues una taula sobre la qual tombar-nos. Es vam arrencar la roba l'un a l'altre i vaig sentir com els meus fluids es relliscaven per les caves. Notava el seu membre mentre subia camí entre els meus llavis oberts, com a pètals de rosa. Els nostres músculs i els nostres cors van tremolar al mateix ritme, fins que una explosió supernòvica va expandir un crit de plaer dels dos. Ja? Sí, així n'acaba. Supernòvica, diu? Sí, de supernova, supernòvica. Ah... Havies dit que hi havia més llibres d'esta col·lecció? Sí, uns quants. Espera un momentet, bonica. Ara veuràs.
diferent. Demà em portes altre i comences a llegir-me. Vale, d'acord. Perdona, t'importaria ajudar-me a banyar-me? És que no m'agrada com ho fa la meva filla. És molt brusca. D'acord. Ai, gràcies, bonica. Ai, anem. No a comprar. Ai, arrega'm. La ronda de reconeixement tardarà 10 minuts per començar. Perdoneu les molèsties. Media hora aquí tocándonos el potorro. Yo me voy. No te'n pots anar. ¿Que te digo que me voy? Estem obligades constitucionalment, com quan entrim per formar part d'una mesa electoral. Que sí, que ya lo sé, déjate de rollos. Almenys se deuen haver donat un justificant per a la faena. ¿Un justificante? ¿Y para qué quiero un justificante? Tengo una peluquería y soy dueña de 1000 tintes. Vaja. Mira, Chocho, estoy perdiendo clientes, ¿sabes? Y todo por la mierda esta de... Em falta una. ¿Qué? Que falta una persona per a completar la ronda de reconeixement, per això no comencem. Segur que sois la culpable. Està detinguda y la porten desde la presó. ¿Cómo cojones sabéis todo eso? No es la primera volta que em passa. ¿Has venido a otras rondas de estas? A unes quantes. Si porten presoneres, necessiten el temps, el trasllat... A unas cuantas, pero no te cogen por la calle porque te pareces a la sospechosa. Je prim, deu ser que amb mi tenen fixació. Creus que nosaltres tres ens assemblem més enllà de la raça humana? No. No. ¡Hombre, la culpable! Hola, ¿cómo? ¿Qué coño has hecho? Porque encima aquí nadie te dice el delito por el cual lo Delicte. hiciste. ¿Qué incidente has provocado? Jo estava al carrer. No t'ha portat la pasma? Jo estava repartint publicitat d'un centre comercial, se m'ha costat un policia i... Pero un momento, algo malo has hecho, ¿no? I si has sigut tu? Sí. I si ets tu la culpable? No necessàriament ha de ser la culpable una de nosaltres. Aleshores què fem així? ¿Qué decías? Ell o la culpable no ha d'estar sempre entre els membres d'una ronda de reconeixement. Fa moltes vegades per posar a prova la capacitat de la víctima per identificar el seu agressor o agressora. No jodas. Os sabía, tío, os sabía. Es que os sabía. Pero tía, no te lo tomes así. Las cuatro somos legales, ¿no? Pues ya está. De veres, és que no entenc res. Bienvenido al club. Sí que passa, clar que passa. Ens posaran a les quatre, l'una al costat de l'altra. I els que estan a l'altra banda... ¿Qué? Els que estan darrere de l'espí... ¿Qué? Es faran una palla. Perdona. Ha hecho muchas rondas y se le va la pinza. Que sí, que se la cascaran. Es posaran a mirar amb nosaltres. A mi ja va passar. Joder, nano, si eso es verdad... Que sí, tu no pots veure que estan a l'altra banda, però a la segona ronda de reconeixement que vaig anar, van obrir la porta de l'habitació, va entrar un poc de llum i els vaig veure menejant-se-la. Vos ho juro? I en una altra, els que estàvem així, també nefugals. I estaven gemegant, tio, gemegant. Jo la crec. La madre que... Eso no puede ser verdad. S'han muntat el seu pip show gratis. Els cabrons se n'aprofiten segur. ¡Hijos de puta! Per l'amor de Déu, ja n'hi ha prou! Res d'això, a passar ni passarà. Com ho saps? Perquè sóc policia. ¿Tú? Venga ya. Són els meus companys i sí, són uns putos porcs com tots els tios, però no fins a aquest punt. I què fas així? De vegades ens barregen d'incògnit entre els membres de la ronda per veure com es comporta de prop el verdader sospitós. És a dir, que una de nosaltres... A mí no me mires.
Com que no? Tot aquest rotllo de la perruqueria i dels tintes, tot aquest emprenyament. Segur que ha sigut per a despistar, no, a gent? Lo mismo digo de tus putas películas de policías que se masturban. Lo has hecho para hacerte la víctima y que nadie piense que tú... Del de barallar-vos. I si ha sigut ella? La por? Si de veres fora policia, no s'haguera delatat, no? M'he delatat perquè estava farta de la vostra esquizofrènia i, en fi, de la novel·leta d'Agatha Christie que m'estic muntant ara. És que no tinc ni paraules. Aleshores, ¿una de nosotras es la culpable o no? Ey, escuchadme, me la suda que una de nosotras será culpable. Ya estamos las cuatro, ¿no? Pues acabemos ya esta historia, hòstia. Que no crides, que encara no hi ha ningú. Com ho saps? Perquè quan els meus companys entren a l'habitacle em fan una senyal amb un ull intern. Pues los llamas y que vengan ya, quiero salir de esta puta ratera. És que no ho enteneu, no estem atrapades, tot el contrari. Mentre no hi hagi ningú darrere de l'espill, som lliures. ¿Pero qué dice? Mireu, nosaltres estem dins de l'espai de l'observador, dins del seu regne. L'observador dona sentit a l'espai, però com que no hi ha observador en aquest moment, no existeix sistema de referència. L'espai, l'energia i el temps formen un patró local, que és el marcat per l'observador. Però, com us acabo de dir, encara no hi ha observador, no hi ha patró que construïsca la realitat. Per tant, nosaltres ara no som partícules, sinó ones. Ones imprevisibles. Tu flipes. Demasiadas horas extra en la comisaría. No, no flipa. Conec eixa tècnica. Ens enganyen amb seductores tècniques del llenguatge per a fer-nos canviar la percepció del món. T'equivoques. La superposició quàntica d'aquest moment la converteix a ella en infinites combinacions de matèria. Que no em convences, per mi com si canta una cançó de la Yuri. La cara y acércate, y roba el último beso que hay en mi boca. Este amor no se toca, no insistas porque yo te negaré en boca. Oh, este amor ya no se toca, papá. No, porque ahora si me besas... ¡Tira! Ho veus? Ara no ho has dit, però és en compte amb el que penses, perquè pot fer-se realitat. Has atret sobre ella aquesta nova subrealitat música? Prova ara... No, por favor. Yo solo quiero volver a mi cosa de esta de las figuritas, las blancas y las negras. Las del ajedrez. Eso, el jaque mate. Yo solo quiero volver a mi escuela de ajedrez porque mañana tengo torneo, mis alumnos me esperan y no puedo estar aquí perdiendo el tiempo. Ho veus? Ara no ho has dit, però és en compte amb el que penses, perquè pot fer-se realitat. Toca, no insistas porque yo te nego. Enhorabona. Felicidades por el cerumen. Google. Tu no ets una persona per a Google. Tu ets un interruptor que activa el flux d'informació. T'ho dic jo. A Google no li interessen les persones. Però jo sé com rebentar Google. Jo sé com fer esclatar el seu algoritme de recerca. Com clavar-li una granada pel cul i rebentar-lo! Heu de teclejar una combinació de 3 paraules, però no puc seguir-vos-les. L'altre dia va petar internet. Però, imagina que tindreu internet, no? Què més dona? L'altre dia va petar la xarxa i vaig ser jo.
criatura. Hola. Hola. Vols dir? L'embrió implantat ha decidit que vol seguir creixent dins d'este úter saludable i jove. Portes la prova d'embaràs? Sí. Mira quin cercle rosa més. És rosa. Sí, és d'un rosa intensíssim. Tu com estàs? Jo bé, però si molesta me'n vaig, No, en absolut. Si tu eres la nostra... Sí, totes les definicions sonen un poc artificioses, la veritat. La xica té un humor molt particular i ja aniràs coneixent-la. I per favor, tuteja'ns. Però no sé, et trobes bé? Oh, però sí, estos dies em fa un poc de mal el cap. Efectes secundaris per la progesterona que li han subministrat per la inseminació in vitro. No deus haver tingut relacions sexuals. Has begut molta aigua? Tot allò segons recomanat i acordat. Perfecte. Ideal. A nit ho vaig somiar, que estava embarassada. Segur que va ser un somni meravellós. Va ser angoixós, estava en una comissaria. Què? Una mena de ronda de reconeixement. No, doncs a partir d'ara res de malsons. Jo no puc escollir els meus somnis. Vius en un entorn massa inestable i això influeix. En què treballes? En un poc de tot. Doncs a partir d'ara s'ha acabat. Te vens a viure amb nosaltres. Com? Sí, immediatament. Però... Què? Te vens a viure amb nosaltres. Me'n vaig anar a viure amb vosaltres. No estaven les clàusules del contracte, però eren precontracte, recordes? I una de les clàusules noves serà que te vindràs a viure amb nosaltres. Tot això afegit a les coses ja conegudes. 30.000 euros com a contraprestació econòmica. N'eren 30.000, no? Sí, 30.000. Bé, que a més d'això diners que cobraràs, viuràs durant tot l'embaràs com una reina. Vinga, no em digues que no és un somni fer realitat. Per a nosaltres ho és. Però no volem que et senques com un simple ventre de lloguer. Amb aquest currículum que tens... Sí, m'ho solen dir. Estàs sobrequalificada per a quedar-te embarassada. Al contrari, com que estaràs íntimament unida al nostre fill, no hem triat qualsevol dona. En absolut. Tens l'edat perfecta... Estudis universitaris... Raça blanca caucàsica... Intel·ligent... Sagitari... Guapa... Sana... En definitiva, què és més que un tros de placenta i carn on alletjar el nostre fill? Que jo sàpiga, la intel·ligència no es transmet pel cordó umbilical. Ai, nena, la gestació. La gestació és un misteri fins i tot per a científics. L'ambient que envolta el fetus, els seus pensaments basats, evidentment, en els estudis de la persona. Tot això determinarà el seu creixement. La veu de la mare... Efectivament. Estaràs al meu costat perquè escolta la meva respiració. Dormiràs amb nosaltres. No, això cal. I tant. Vull que perceba la nostra energia, la nostra connexió. Sí, home. Voleu que vos faig allò també dins de la meva vagina per estar més prop d'ell? Ui, eixe humor. Quin humor? Eixe humor teu. És l'única cosa que no sé si... No, cadascú és com és. Què vols dir? Que tampoc té tanta importància. Que no té importància? Ja ho veurem en el dia a dia, no? Que no té importància. Jo no vull que el meu fill crezca en un ambient cínic i destructiu. Vull un ambient ple de pau i harmonia, entesos? Els comentaris sardònics, entesos? 8 mesos i mig, ni despeses pagades. Pots aconseguir-ho. Anem a comprar-te roba? Per favor. Ens acompanyes? I tant. Per cert, et faré una llista de cançons perquè li les cantes al xiquet quan jo no estic. Tot Occident està obsessionat amb el pensament positiu i la joventut eterna. Jo reivindique la lletjor i la tristesa. Tot Occident està construït amb components made in China. T'estime. Jo més. T'estime tant. I el nostre fruit d'amor s'omple de goig. Estime els teus ulls, els teus llavis. Deixa aquest maleït paper que t'ha clavat la moda en el cap. T'estic parlant de veres.
t'estime a tu. Et recorde que no soy la teua dona. És evident que no, però aquestes setmanes d'estreta convivència m'han fet sentir coses que desconeixia No continues. i ja no puc amagar-les més. No continues. Quan treballaves en aquell museu... Com saps que treballava en un museu? No vol dir la meva dona. La xica treballa en un museu i jo hi vaig anar. Hi havia més xiques, però en veure en aquella bata recitant aquelles paraules vaig endevinar que eres tu l'escollida i no una altra. Parlaves d'un home del qual es vas enamorar. Quins ulls, quins llavis d'elles. Recorde aquells xiques maleducats amb els mòbils? Era una instal·lació performativa. Com? Una representació com tot el que estem creant al voltant d'esta gestació subrogada. Eixos tecnicismes no pagaran el que sent per tu. El nostre fill ara sentirà el nostre amor verdader. No és el nostre fill, és el vostre fill, genèticament parlant. És que no ho entens? Quan la meva dona i jo fem l'amor i m'obliga a agafar-te per la mà, mires els teus ulls, els teus llavis, i tu mires... Només com a part estipulada del joc. No digues això. A voltes he sentit en tu com un cert estremiment. A veure, he d'admitir que a voltes m'he posat un poc calenta. Tampoc soc de pedra, però sense haver-te donat falses esperances. No digues això, per favor. Escolta, eres un pare biològic meravellós. Qualsevol altre autor de lloguer en un lloc pensaria el mateix, però la cosa no va més enllà, perquè l'escenari que planteges és totalment inconvenient per als quatre. Convenient, inconvenient... Jo crec que l'amor no és la conveniència. I eixe fill suposarà la perpetuació d'aquesta conveniència. Ja, i què vols que et diga? No ha sigut elecció meva. A veure, bé, en part sí, però només des d'un punt de vista logístic. Odie la meva dona. Ara s'ha descobert el que és realment. Un ésser controlador, egoísta, manipulador... Però què dius? Si la teua dona és superequilibrada, relaxada... Veus? Jo deixo humor teu. Quin humor? Eixe humor. Quin humor? Eixe humor. Que pesatge amb l'humor, que l'humor està fora de contracte. Fugim junts, tu i jo, i fugim els tres. No existisques, per favor. Ni tan sols ser res per ell. D'acord, sent que l'embaràs ha creat en mi una muntanya russa d'emocions que... Mòbils made in China, relacions made in China, silencis made in China, besos made in China, Orgasmes made in Taiwan. A la merda les cançons, les frases boniques, les versions trilingües, a la merda tot. Que s'equivoca del tot. L'amor no s'equivoca mai, m'ha dit l'imbècil eixe. El teu marit s'ha encapritxament obsessiu. I et sembla poc? Per la meva banda no n'hi ha res. Tant me fa. Tots tres, vull dir, tots quatre estàvem jugant tan foc, tant de simulacre, tanta confusió... Increïble. Ell em diu que no m'estima i ara tu que el que estàvem fent era un incendiari. Heu follat encara que siga simulat? No, que no. De totes formes s'ha acabat. Podríem viure això com una crisi lògica dins d'una dinàmica de relació intensa. A mi no em digues com he de viure les coses. No ho dic per tu, ni pel teu marit ni per mi. Ho dic pel vostre fill. Podria ser profitós que captares vaivens de la vida. El meu fill no captarà res perquè per ell també s'ha acabat. No entenc. Vull que avortes. Què? El fill és meu, puc decidir-ho. Però està dins meu? Tècnicament sí. I què hi ha del vincle que hem desenvolupat? La meva sang corre al costat de la seva sang, la meva alimentació és la seva alimentació. Alimentació pagada i escollida per mi. Ens estem tornant bojos. En absolut, mai havia vist una cosa tan clara. No hi portar al món un ésser que barreja els meus gens amb el d'eixe mascle immadur. Després del divorci no vull tindre res que em recorde a ell. Però no pot ser una decisió només unilateral teua. Nosaltres paguem, nosaltres decidim. Eixe fetus que allotges a dins teu és propietat meua. Així que esta vesprada anirem a una clínica per a que te'l traguen. Per descomptat, sense naixement no n'hi ha contraprestació econòmica ni tampoc indemnització.
remenant per internet, he trobat 7 persones amb el meu nom i cognom. 7. A voltes pense que no vull ser David, sinó David, un jubilat que compon peces per a guitarra i les penja en YouTube. O David, un xic que escriu amb milions de faltes d'ortografia versos meravellosos. O David, un militar comunista, riu-te. O el que més m'atrau. David Bernat, professor de la Facultat de Belles Arts. Això és el que més t'atrau, veritat? Ens coneixem? Home, un poc. Acabem de follar. Dic d'abans. A veure. Jo vaig anar a la teva classe, estava a la llista de la teva classe. Una vegada em vas cridar per a parlar d'un treball de psicologia de l'art. Em recordes ara? Ja, però... Increïble. Si vols podem repetir. La segona te'l deixa a mitjà de preu. Bé, la pasta em vendria de puta mare per a poder i coses d'eixes. Què fa una xica com tu? Vull dir, com has arribat a... Sí, senyor. La mateixa pregunta tòpica que em feia jo mentre t'escoltava des del ball. Però t'agrada aquesta feina o...? Això també necessites saber-ho. Un poc paternalista, no creus? Perdona, és que... Eixa pregunta millor per al teu fill. En tenies un? 2, ara 2. Enhorabona, jo també tinc un fill. El vaig parir però no és meu. Com? Una llarga història. Un moment. És una broma tot això? Que hi ha alguna cosa que ens passa que no siga de mal gust? No sé, és que... Vols que repetim? Quin morbo, no? Ara que saps que he estat a la llista de la teva classe, ara sí que seria guau, no? No sé si creure en tot això. D'acord, no t'ho cregues, només són paraules. Paraules, David Bernat, com les teues. Què fas? Descontaminar el món de metàfores.